Bé, estem a Mallorca amb els Diables de Sants. Què anem a fer avui? Avui, doncs, a cremar-ho tot. A cremar què? A cremar calonja. Anem a cremar calonja. Anem a cremar calonja. Quina festa celebrem avui? Avui és l'aniversari dels espiadimonis. I què més? I què més? Doncs avui és avui. Aquí ja m'has pillat. Alguna cosa més serà. Sí? Sí. Segur? No ho sé, els espiadimonis. No dels fogarons o una cosa així? O Sant Antoni? Però les de Sant Antoni són les de Mallorca, no? I on estem? Però a Mallorca, bueno, però concretament estem fent la d'espiadimonis. Això, pregunta no ens has passat les preguntes abans. Les dades. Abans ens has de passar les preguntes. No. Preparar una miqueta el tema. És la pregunta trampa de test. Va, passem a la següent Següent pregunta. pregunta. Quant temps fa que cremeu? Doncs... 10 minuts. Doncs ara, a quina hora comença, això? A les 8. A les 8? Quina hora és, ara? No ho sé. A les 9. A les 9 comença. No, són les 9. Comença a les 9. No, són les 9. No, són les 9. No són les 9, són les 5 i mitja. No m'enganyis. Doncs si és a les 9, doncs fa unes menys 4 hores i mitja que cremo. Perquè m'estreno a les 9. T'estrenes? Sí, Només de cremar, oi? de cremar, sí. A la colla ja fa... Bueno, ara estic en un període de pausa. Per què? Doncs per la paternitat. Ha sigut pare. Sí, he sigut pare, amb una tabalera, jo era tabaler, i llavors, doncs, bueno... O sigui, el tambor ja no el toques. No. Per què? Doncs perquè els tabalers han de assajar totes les setmanes I? un dels dos s'ha de quedar a casa amb els nens. A la mare. Per què la... Per un cop es pot quedar la mare, no? I tu a assajar. I ja s'ha fet serveis amb la colla. Bueno, però l'avarícia rompe el saco. Llavors això s'ho queda tot la mare. La mare ja va dir des d'entrada, si passa alguna cosa, qui es queda a la colla sóc jo. Llavors, doncs, bueno, ella va assajar els dimecres i jo em quedo amb els nens a casa. I l'altre que és pare, també? No, però som diferents perquè no coincidim. No coincidiu? No, clar, perquè una fa de diable i l'altra de tabaler. Llavors, en els assajos no provoca conflicte. I els correfocs? Els correfocs, en principi, doncs... Hi ha navis. Hi ha navis. Sant avis. Si no fos per ells. Sí. De fet, ara totes les criatures deuen estar amb els avis. Ah, sí? Clar. Per què no els heu portat? Bueno, perquè no han volgut, els meus, però no han volgut. Home, nosaltres perquè amb 2 anyets portar-lo al correfoc una miqueta precipitat. Home, no. Que aprenguin de petits. Bueno, però que puguin triar-ho. Sí, això sí. Que sàpiguen què és des de petits. Bueno, una cosa és que ho sàpiguin perquè ho han vist, O sigui, de fet, el petit, el dia que crec que jo et vaig veure per primer cop, va ser pujant per, com es diu, pel carrer Sant Crist, a Sants, algun correfoc d'aquest, i jo anava amb el petit a sobre i el gran el tenia per allà voltant. Llavors, però, bueno, ja sap el que és. Segur? Sí. Sí, perquè a més... I els teus saben? Sí, també, han vingut. Sí, els seus són més grans. Clar, els meus són més grans. Sí. Més el petit és també diable. No l'he vist. No, però perquè el petit és fill de Satan del Poble Sec. Satan. Fill de Satan, o sigui, fill teu. Fill de Satan, es diu així, la colla. La colla es diu així, fill de Satan. Hola, Satan. Hola. Però bueno, passeu molt bé al correfoc avui. Gaudiu molt. Això farem. Per això hem vingut. Emborratxeu-vos molt. No, això no. No, que Sant Diable no es pot veure. Portem cuernos i rabo, Ja, però que no es pot veure. Sí. Espera. Estrella, apágate la promo, ¿no? Doncs a gaudir de la festa d'avui. Moltes gràcies.